Intentarem ser contundents amb aquest tipus d'actuacions i estem intentant mirar com i de quina manera se pot posar una sanció en aquestes persones pues, que incomoden, que munten aquests shows que munten per anar en contra de la principal activitat que tenim aquí a les Illes Balears i també a Espanya. El vicepresident Vidal Barceló condemna i titlla d'inadmissibles accions com les realitzades pels col·lectius Arran i Endavant Mallorca contra el turisme. Diu que la transcendència negativa que tenen no ajuda en cap cas a resoldre el debat per aconseguir un model turístic sostenible. Tergiversen l'objectiu del debat amb el sentit de que ens centrem en el que és negatiu i no posam el punt de mira sobre la realitat. La problemàtica de Balears no és els cotxes de lloguer, és la mobilitat. La problemàtica de Balears no és que venguin turistes, és que no siguin capaços d'equilibrar el model turístic.